La Policia Nacional alerta de l'aparició de bitllets falsos, sobretot de 5 i 10 euros a tot Espanya. Es fabriquen principalment per pel·lícules i anuncis publicitaris, però acaben al mercat. Amb un vídeo publicat a les xarxes socials, els agents ens expliquen com detectar-los. És molt fàcil, diuen. Tan sols ens hem de fixar si en un dels laterals, en lletra petita, hi ha escrita una frase en anglès que avisa precisament que no són legals. Emprar-los, adverteix la policia, pot constituir un delicte i per això demana que en cas de detectar-ne un, anem a una comissaria per retirar-lo de la circulació.